Hola, sóc la Gemma Mateos. I en Xavi Carrion. I a continuació els alumnes de tercer. Us expliqueu tot el que farem aquest curs. Aquest curs farem el projecte APA, fem teatre. Entrenarem la memòria i farem el treball cooperatiu. Millorarem la llengua oral i la lectura. Farem a interpretar i a realitzar del teatre. I perdre la vergonya. Aquest curs començarem a utilitzar el correu electrònic. Aprenderem a utilitzar l'ordinador de forma segura. Crear documents Word i guardar imatges. I buscar més informació a internet. I també utilitzarem la ràdio. Per millorar la llengua oral. La pronúncia, vocalitzar millor. Aquest curs llegirem molt. Farem volar la imaginació. Aprendrem a llegir molt ràpid. I a comprendre millor el que llegim. També treballarem molt en equip. I ens entrenarem per ser uns bons emprenedors. Per aprendre dels altres. I amb els altres. Aquest curs ens convertirem en científics. I ens plantejarem moltes preguntes. Què investigarem? I que ens faran més competents. A educació física jugarem molt. I també aprendrem moltes coses. Per anar ben còmode hem de portar roba esportiva. I per acabar ens hem de canviar la samarreta. La gent s'ha de portar cada dia. No és una llibreta per pintar i dibuixar. És molt important apuntar tot el que necessitem. I serveix perquè els pares pugueu parlar amb els mestres. This is our English classroom. This course will learn many things. Aquest any començarem a treballar amb la llibreta de música i escriurem les notes i el ritme del pentagrama. També cantarem i mourem el cos per seguir el ritme.